Alacant, poble a poble. Pego. Enclavat a l'extrem nord d'Alacant i limitant amb la província de València, es troba la localitat de Pego. El terme municipal està banyat per rius Bullent i Racons. Dos artèries que proveeixen d'aigua al parc natural de la Marjal de Pego-Oliva. Esta zona humida alberga una gran riquesa mediambiental, a més de ser productora d'arròs. Este espai protegit és travessat per una xarxa de canals i séquies que conformen un element molt atractiu que embelleix l'entorn de la localitat. Un aiguamoll que es pot recórrer a través de sendes i ponts de fusta que salven les zones inundades. La coneguda com Muntanyeta Verda, un xicotet tossal integrat en el parc, és un excel·lent mirador des del qual es pot gaudir d'una magnífica panoràmica de la Marjal. Al costat d'este promontori, discorre el curs del riu Salinar, que aboca les aigües al riu Bullent. El barri vell de Pego encara conserva elements constructius que formen part de la història pegolina, com a retalls del seu passat medieval. Entre ells, alguns llenços de les antigues muralles que van començar a alçar-se a finals del segle XIII. I l'anomenat Portal de Sala. Un dels accessos al primitiu recinte emmurallat també ha resistit el pas del temps. L'Ajuntament està ubicat en un casal nobiliari de 1857. Una singular construcció civil que es caracteritza per tindre un arc de grans dimensions a la part baixa de la façana. La Casa de Cultura de Pego és un edifici senyorial del segle XVIII, amb preciosos balcons decorats amb taulelleria. Té a l'interior un llenç de l'antiga muralla. Així està el Museu Etnològic, en el qual es mostra el procés de cultiu de l'arròs, i el Museu d'Art Contemporani. L'església arxiprestal de l'Assumpció, del segle XVI, és una construcció de grans dimensions en què es guarden peces artístiques dels segles XV al XVIII. Els veïns de Pego tenen una gran devoció per la imatge de l'Ecce-Homo, patró del poble, que es troba a la capella que rep el seu nom. Una església d'estil barroc, realitzada en el solar que ocupava un antic hospital. A banda, Pego compta amb diverses ermites, com la de Sant Miquel o la de Sant Antoni. Una de les construccions pegolines més antigues és la del Castell d'Ambra del segle XIII. Les ruïnes del qual es troben sobre un tossal. D'ell se n'aprecia una gran part del recinte emmurallat, com les torrasses, que són el que millor s'ha conservat.
Des d'este punt, s'aprecia una magnífica vista de la Marjal. Patrimoni natural de Pego, que s'estén per una àmplia plana que s'obre cap a la mar i que conforma un dels majors espais de biodiversitat del Mediterrani.